Escriban. ¡Ay! Voy a ir para un baices. Vale, continúe. Vale. Plantad. Tira bal. Tira atrás una miqueta y amunt. Amunt. Tira la pantalla, tu. Encara porta aquest peu, tu. Mira'l. Mira'l, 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 tu. Mira'l. Has fotut de cap. Tu... Dos vegades, tres vegades a zero seguides, tu. Tira avant, tira avant. Vale, doncs baixa per on pugues. Tira avant. Ojo. Adam. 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 Thank you.
el dead, amunt! Molt bé! No ho toques! Què és això? No ho tirau, no ho toques això. Tirau! Vale, una altra vegada! Va, home, aquesta vegada no m'ho has fet massa bé. Tira. Una vegada i me n'anem. Torna a fer, aixeca més la roda. Quan puja, deixa que més la roda. Una altra vegada. Sí, però deixa que més la roda. Molt bé! Vale, vale! Que no va bé el moto, que no va bé! Dia 20 de desembre de 1986. Aquí a Adams Raga Sants. I ara ens explicarà què li farà a Terrés. Què li faràs a Terrés, Txec? Vale, explica'm-nos com és que ho has fet tan bé avui. Perquè has volgut, tat? Avui tenies ganes d'anar amb moto, eh, que sí? Sí. Sí, ho has fet bé, estic molt content de tu, eh? Com he dit, estem a finals de desembre de 1986. Al març faràs 4 anys, eh? Al març. 5 anys, vull dir. Al març faràs 5 anys, eh? No, a l'abril. No, març. Gener, febrer, març. A l'abril, gener, febrer, març, abril, sí, tens raó. A l'abril faràs 5 anys. Sí, ho has fet molt bé, eh? Molt bé. Digues, fes així. Digues, a mi em porten una xispa, No. El porten una xispa, Papa Noel? Coca-Cola, sí. Molt bé, sai, que ho ha fet bé. Canta-nos aquella cançó del Duo Dinámico. Tu vacilándome. Va. A veure, canta, va. Tu vacilándome, que jo esperant-te. Molt bé, sai. Ja està? Sí. Vale, digues adeu. Sí.